Egunon, eskerrik asko, moltes gràcies. Evidentment, gràcies a l'organització, a les persones que estan filmant, a les companyes traductores, al traductor, sobretot gràcies a les persones també que heu assistit a les jornades i que no teniu tant temps com nosaltres per intervenir. Penso que és d'agrair que tingueu la paciència d'estar aquí. I també dir que el fet de parlar quasi l'última d'unes jornades així fa, d'una banda, que faré l'esforç per no repetir coses, també que em podria permetre fer síntesi sobre coses interessants que han anat sortint, però també inevitablement perquè no em puc estar de contestar alguna de les coses que s'han dit a la taula. I és que, per exemple, penso que no podem parlar d'immigració exagerada perquè té una connotació, al meu entendre, negativa. Cap flux de població és exagerat o deixa de ser-ho, o perquè penso que s'hauria de matisar molt i moltíssim si el PSUC o el Partit Comunista va treballar en pro de la construcció de la nació catalana, perquè al meu entendre treballar pels drets de les treballadores és treballar per la construcció d'una nació més lliure i més justa, i per tant el PSUC va treballar per mi molt i molt per la construcció de la nació. També podríem matisar el fet de si els immigrants han vingut per quedar-se, perquè molts d'ells es queden tancats al CIE uns quants dies abans de ser expulsats. Però més enllà d'això, també matisar que la meva intervenció no parteix des d'una perspectiva institucional. Sé que en el programa apareix que soc diputada, no soc diputada, soc militant de base de les CUPs, però encara que fos diputada de la CUP parlaria igualment des d'una visió política que li cedeix a la institució un paper instrumental, un paper de caixa de ressonància d'un discurs, un paper testimonial, si voleu, però que nosaltres seguim creient que la política es fa des de la base, es fa construint societat, es fa des dels ajuntaments, es fa des dels municipis, es fa des de les cases ocupades i des de tants i tants i tants espais que necessitem actius i autoorganitzats per esdevenir un país millor. Per tant, la visió, insisteixo, no és institucional, o en tot cas, la visió que aporto és la d'una construcció política feta des de la base, que en tot cas ens agradaria que tingués la seva traducció pràctica també en la institució. Un cop dit això, i des d'ahir estem insistint en d'alguna manera assistir a la realitat. La realitat s'ha dit que és diversa, és obvi, la realitat és complexa, és evident. Hi ha persones que venen de diferents territoris també, per tant, no em sumaré a la funció del sociòleg que retrata la realitat perquè s'ha retratat de forma sobrada, sinó que intentaré explicar una mica quina és la nostra aposta com a formació política. Jo parlo, per tant, des d'una formació política que té el seu eix vertebrador en la política municipalista i en la base de treball municipalista. Parlo també com a una persona que té una clara consciència de classe i que, per tant, no defujo la construcció de la consciència de classe, de la construcció també d'un subjecte polític en tant que país. Parlo també, òbviament, des d'una visió de gènere i parlo també des d'una visió d'una persona independentista, ni nacionalista ni catalanista, independentista, perquè crec profundament en els drets democràtics col·lectius i perquè seria independentista en qualsevol racó del món que no tingués els seus drets reconeguts, independentment de que aquest racó del món sigui més ric, sigui més pobre, o la gent sigui més guapa o no ho sigui tant. Els drets dels pobles no es poden mesurar en funció de la seva riquesa i, per tant, el nostre independentisme té aquest substrat, per dir-ho d'alguna manera, profundament democràtic i, per tant, gens identitari. Jo també soc filla de persones que van venir d'Andalusia i de Múrcia a treballar a Catalunya i que, a més, van militar en el PSUC perquè van entendre que era la manera de construir un país més lliure. S'ha dit que avui no es parlaria de països catalans o que en tot cas ens centraríem més en Catalunya i la nostra intervenció se centra bàsicament en els països catalans.
perquè els països catalans són diversos, avui parlem de diversitat, i per tant enteníem que era molt escaient explicar el per què una força independentista i anticapitalista i antipatriarcal i d'esquerres com la nostra aposta pels països catalans. I aposta perquè al nostre entendre és com a mínim pervers reivindicar la diversitat negant altres diversitats existents. Nosaltres no ens vam creure el pacte de la transició i ningú ens obligarà a que ens el creiem, no ens vam creure la Constitució, no només perquè generacionalment ja no vam participar d'aquells pactes i per tant no ens són legítims directament, no vam ser subjecte actiu de la construcció de tota aquella farsa, però encara que tinguem gent, evidentment, a les nostres files que sí que generacionalment pertany al període de la transició, com dic, la combatem. La combatem perquè la considerem profundament injusta i pensem que, a més, no té la legitimitat que caldria. No oblidem que és l'única Constitució de tota Europa que es va signar amb pràctiques terroristes de l'extrema dreta. No hi ha cap Constitució a Europa que s'hagi signat tenint assassins de la dreta matant, per exemple, advocats laboralistes en els seus despatxos. És una raresa democràtica, la Carta Magna, que pretén impregnar de puresa tot el cos legislatiu que se'n desprèn. A més, és una Constitució que ens reservava un full de ruta homogeneïtzador d'una forma clara, però no només des de la perspectiva espanyolista, que tenia molt clar què li reservava al País Valencià i tenia molt clar què li reservava a Navarra, no van parar d'invertir recursos en desmuntar les consciències de poble d'aquests territoris. Moltes sabem i alguns saben i recordaran que als anys 75-78 al País Valencià hi havia les mateixes banderes roges i les mateixes banderes catalanes que hi havia a la ciutat de Barcelona. També sabem que els atemptats de l'extrema dreta es van produir al País Valencià, només allà s'intentaven assassinar escriptors en llengua catalana i es posaven bombes a les llibreries i per tant no volem obviar que la transició va apostar per espanyolitzar de forma severa uns territoris i per dretanitzar-los perquè l'espanyolització és per defecte de dretes. També volem combatre una homogeneïtzació des de la perspectiva catalanista, és allò de Catalunya serà cristiana o no serà. Hi ha una aposta per definir també una determinada Catalunya, una Catalunya pura, una Catalunya neta, una Catalunya del nord, una Catalunya que balla a la sardana. Nosaltres reivindiquem una Catalunya que balla a la jota, una Catalunya que és mestissa, una Catalunya que té correbous i una Catalunya que des de Salses a Guardamar té diversitat en el si dels seus territoris. Per tot això, i en un moment com en el que estem, de nova transició, si voleu, o no sé, no vull tipificar-lo perquè no sé exactament en quin moment estem, això seria un altre debat, però en qualsevol cas, si és veritat que s'obre un procés constituent, nosaltres, com a força política minoritària, si voleu, però no per això amb menys drets a dir el que pensem, treballarem per construir uns països catalans. Nosaltres no acceptarem el marc provincial que ens imposa la Constitució, de la mateixa manera que no acceptarem un model econòmic, que és el de la Unió Europea, que creiem que és profundament injust i que subordina la majoria de la població als interessos d'una minoria. És també reconeixement de la diversitat ser just amb la majoria de la població, que és de classe treballadora, que té alts nivells de precarietat i que estan sent desnonats de les seves cases. És també atendre la diversitat, fer polítiques perquè això no passi. Per tant, nosaltres treballem per uns països catalans que tinguin un altre model econòmic, de la mateixa manera que treballem per uns països catalans que tinguin un altre model democràtic, sí que és que podem considerar el vigent com a model democràtic i per tant intentarem treballar perquè el subjecte col·lectiu de presa de decisió sigui el poble,
perquè no perdem de vista que les institucions i les eleccions sovint el que fan és segrestar la legitimitat que hauria de tenir en tot moment el poble i que el fet de que se li reservi la votació un cop cada 4 anys o un referèndum un cop cada 35, al nostre entendre, no és evidentment un model de democràcia vàlid. Per tant, la construcció dels països catalans no neix d'un passat gloriós que compartim o d'un dret de conquesta d'un rei i d'uns almogàvers que van estendre la cultura catalana al territori, no neix de la reivindicació d'un passat, tot i que això ha fet que ens uneixi una llengua i una cultura i unes tradicions, és cert, però per nosaltres el procés de construcció dels països catalans és bàsicament un procés de construcció de futur, perquè nosaltres volem generar un procés constituent que ho posi en dubte tot, que ho qüestioni tot, perquè impugnem el sistema sencer, perquè no només volem fer un reset perquè es torni a engegar la màquina i funcioni com el mateix sistema operatiu, sinó que volem fer un reset per destrossar la màquina i construir-ne una altra, que sigui més justa i més respectuosa amb el conjunt de la població. Els països catalans són, per tant, un projecte alternatiu de sobirania que s'escapa del Principat de Catalunya, que vol anar més enllà. Intentem també impulsar que les altres forces polítiques no visquin només als països catalans des d'una perspectiva cultural, que és el màxim que són capaços d'arribar, sinó que siguin valents i es plantegin la possibilitat de que sigui també un subjecte polític. També reivindiquem uns països catalans que no es conformen o no es nodreixen d'aquest catalanisme imperant que també existeix, el catalanisme clàssic, i per tant el que volem refundar és aquesta gran Catalunya per un repte més complex, però al nostre entendre molt més enriquidor i molt més alliberador, que serien uns països catalans plens de la diversitat, no només d'origen, sinó de tota la diversitat existent i combatre-la en el sentit de que la diversitat no sigui sinònim de desigualtat, perquè en molts terrenys la diversitat és desigualtat, perquè la diversitat és injustícia, perquè la diversitat és opressió. Aquí hem parlat de la diversitat lingüística i de la diversitat en el terreny de la migració, però jo crec que és un fals debat si no tenim en compte que la migració no té el mateix tractament en funció de si és una migració rica o és una migració pobra. En aquest sentit hem impulsat un projecte, no només com a CUP, amb altres organitzacions i agents, que es diu Som Països Catalans i que reivindica que els països catalans són la nostra nació, són la nostra terra, és un país divers, és un país plural, amb potencial i que volem, per tant, construir una nació lliure en un món de pobles lliures. Un país que ha estat escapçat i negat des de fa molts anys, però que la realitat és tossuda i que, per tant, arreu del territori hi ha expressions de resistència en l'àmbit lingüístic, en l'àmbit de la cultura popular, en l'àmbit econòmic i en tants altres àmbits. Per tant, no volem deixar de mostrar i actualitzar aquest fet nacional, malgrat la política homogeneïtzadora vingui d'Espanya o vingui de la mateixa Catalunya i intenta negar. Per això treballarem per l'articulació nacional des d'associacions, des de col·lectius, des de plataformes, des de partits polítics, des de sindicats, des d'allà on calgui, per fer que de Salses a Guardamar i de Fraga a Maó puguem construir un país més lliure, un país anticapitalista i un país antipatriarcal. No estem a punt d'aconseguir-ho, és evident. És evident que la realitat és tossuda, però alhora també és de derrota profunda. Però nosaltres que ens inspirem en els valents i les valentes que ens van precedir, des del PSUC fins a la CNT, el que no farem és trair els valents i les valentes que han deixat la vida i la llibertat per viure en un país més just i per tant el que farem mentre puguem és intentar estar a l'alçada. Sovint rebent moltes hòsties de les forces policials d'algunes de les formacions que estan assegudes en aquesta taula. Moltes gràcies.